Si a la paraula festival li traiem la F, ens queda ni més ni menys que el nom del primer màrquet que aquest dissabte aterrava a Gurb, l'Estival. Les bales de palla que guarnien la gespa, els tendals blancs de les parades, les llums i les banderoles van apoderar-se de les 12 del migdia a les 12 de la nit del recinte de l'Esperança, a les portes de l'Ajuntament gurbetà. Tot plegat va crear una atmosfera molt similar a la que pot viure's als mercats que des de fa anys es despleguen a la Costa Brava. Un model d'èxit que ja ha arribat a la comarca, ho ha fet de la mà de tres usonecs, Jordi Oliveres, Anna Tamayo i Guillem Casadesús. El que teníem clar quan vam començar amb tot aquest projecte era com crear alguna cosa molt diferent, no? Molt estètic, molt... Bueno, alguna que a la comarca potser no estem acostumats a trobar. Bàsicament ens hem inspirat una mica amb això, amb aquests màrquets de... des de festius... xics, i hem apostat doncs com a portar-ho com aquí a la comarca d'Osona, que era això, algo que no estem poder tan acostumats a trobar. Els visitants van trobar-hi propostes musicals com la de Clara Machio, però també food trucks amb gastronomia i la joia de la corona, els productes artesans. No van voler faltar a la cita la Mariona i la Marta de Vilafranca del Penedès. Dissabte eren a Gurb presentant la seva marca de joies. Hem vingut aquí doncs, perquè ens agrada molt anar arreu de Catalunya, a veure tots els marques que es fan i sobretot aquí, que bueno, normalment no trobem aquest estil tan xulo, és que està molt, molt ben fet. Doncs la veritat, la gent superamable, només bons comentaris, la veritat, l'ambient superbonic, tot molt ben organitzat. I la veritat que molt contentes d'estar aquí. A només uns metres de la parada de la Mariona i la Marta, els visitants podien trobar les propostes de la Judit. És gurbetana i quan va saber que el poble acolliria l'Estival, va tenir clar que hi havia de ser per presentar la seva col·lecció de joies. Pues un plaer, la veritat, poder-hi participar. Feia temps que es volia que es fes alguna cosa així i és maco que... i s'agraeix molt que lluitin per fer una cosa a nivell cultural i que també es busqui, no? Pues que les marques siguin artesanes de debò, que siguin marques que lluiten, no? Pues per una forma pues potser de comerç una mica diferent, no? I que sigui més local, no? I això agrada, no? Llavors, bueno, tant de bo la gent que vinguin a disfrutar d'aquest espai també els agradi tant com els que formem part una mica de l'event. Des del Consistori Gurbetà valoren la primera edició de l'Estival com un èxit rotund. Tot fa pensar, per tant, que la proposta podria haver arribat a Gurb per quedar-s'hi.